Com a alternativa a l'independentisme, avui hi ha hagut una aliança peculiar. A l'Ateneu Barcelonès, Miquel Iceta i Albert Rivera han coincidit en un col·loqui sobre federalisme. Què han dit, Marina? Bona nit. Bona nit, doncs es tractava d'un acte organitzat per federalistes d'esquerres, al qual també estaven convidats Unió Democràtica, Iniciativa i Podemos, i s'ha lamentat que cap d'aquestes formacions hagi volgut participar. Podemos ja havia dit que no vindria des d'un principi, però és que Iniciativa i Unió havien confirmat la seva assistència i quan han sabut que Albert Rivera participaria en aquest acte, doncs han saltat de la convocatòria a última hora. El líder de Ciutadans ha mostrat la seva predisposició total a seure's a negociar amb els socialistes una revisió tècnica de la Constitució espanyola, sempre i quan doncs es tinguin en compte les seves condicions irrenunciables, com per exemple doncs mantenir intacte el títol 1, que és aquell de la indissoluble unitat d'Espanya, i que mai es pugui incloure el dret de l'autodeterminació, que segons Rivera doncs no existeix. Iceta també ha posat les seves condicions, com per exemple que tots els ciutadans votin aquesta reforma de la Constitució. Sí que han estat d'acord en diversos punts, com acabar amb la desigualtat que suposa el concert econòmic del País Basc, fer una hisenda compartida o aclarir les competències de les comunitats autònomes. Jo tampoc seria partidari de canviar-ho tot, potser perquè jo sóc víctima del procés estatutari. Jo algun dia escriuré com ho vaig viure, no sé si hi haurà lectors, però com a mínim jo em quedaré descansat. I jo sóc d'una aproximació pragmàtica a les coses. És a dir, mira el que no va i el que no va intenta arreglar-ho. Però aquesta idea de tàbula rasa, aquesta idea pobra del Miquel Martí i Pol, tot està per fer i tot és possible, doncs mira, no. No tot està per fer i no tot és possible. Revisar, sí. Canviar per àmplia majoria, també. Però no convertim a la Constitució ni en la culpable dels nostres mals. Parlo de corrupció, parlo d'atur. La Constitució no té la culpa de la corrupció ni de l'atur. Això són les polítiques, els governs i els que hem estat fent política d'una manera o una altra. I segon, proposar solucions pensant en 30-40 anys entre una àmplia majoria i no ocurrències d'última hora o intents per contentar a qui mai estarà content.